Bona nit, benvinguts a la Ronda, Canal Català. Com sabeu, aquest és un programa patrocinat per FIAC Assegurances 902 110 120 per assegurar la vostra llar, per assegurar el vostre cotxe, per assegurar la vostra salut i la de la gent que més us estimeu. 902 110 120, 350 centres de totes les especialitats mèdiques i podreu gaudir fins i tot d'una segona opinió. I disposar, com no, de la nova clínica Diagonal Esplugues. I amb el patrocini de FIAC Assegurances us presento els contertulians d'avui. Gilles de Bode, exjugador holandès professional de futbol i actualment president de l'Europa. Molt bona nit, Gilles. Molt bona nit, Albert. Saluda també a Javier Pérez Mojica. No puc dir que hagi estat jugador professional de futbol, com tampoc puc dir a Mourinho. Però federat fins als 18 anys o 19, crec. Federat, sí. No ho recordo. Com Mourinho, va fer pinitos. Felicitar a Gilles de Bode per una entrevista que vaig llegir la setmana passada al periòdico de Catalunya, impressionant, on es parlava molt bé de l'Europa. Doble pàgina, deia. I reivindicant una mica el que és el tercer equip de Barcelona, que molta gent ho perd de vista, no? Està el Barça, està l'Espanyol, però després està l'Europa també, que és un equip de la ciutat. No m'ho digui a mi, que el meu fill juga allà, Ja ho sé. I després, en segon lloc, deixar una mica clar a l'audiència que només hi haurà un equip anglès que passarà als quarts de final de la Champions, que serà el Chelsea, perquè pel que he vist aquests 2 dies, crec que la resta no tenen massa intencions. Canalcarazo.com, sempre traient exclusives, primícies, bones notícies. José Luis Carazo, un home que té més de 30.000 seguidors a Twitter, les coses com siguin, eh? Ara ens deia l'Alexia Herbst, que és una professional d'això, diu que Carazo, amb més de 30.000 seguidors a Twitter, és el que es considera un influenciador, ja, és una persona que crea tendencias. Buena nit, ¿me vas a permitir un minuto? Sí, tal. Porque como ayer dije por activa y por pasiva que el penalti de Michelis a Messi era penalti, y no quiero que me tilden de periodista forofo, hoy he traído una recopilación de unos diarios ingleses y de un diario de Madrid. De Nueva Zelanda. No. Hablamos del penalti. El árbitro inglés Graham Paul, no uno cualquiera, un árbitro internacional. Ese es bueno, ¿eh? Que colabora con el diario Mail. A mí me enseñaron que los defensas experimentados hacen la última entrada justo fuera del área. Sin embargo, el Ramos Marcos sin inglés. embargo, en mi opinión, el contacto continúa al menos hasta la línea y un poco más allá, por lo que conceder el penalti fue la decisión correcta. Això ho diu un àrbitre anglès. Un árbitro inglés internacional. The Times. El City no puede culpar al árbitro. Fue penalti y hubo otro de Clichy y un gol legal anulado. Y ahora voy más lejos todavía. Porque yo no había leído al señor Urizar Lapitarte, árbitro también, buen árbitro aquí hace bastantes años, donde dice, Messi penetra hacia el área y cuando va a entrar es derribado en primera instancia por De Michelis. Y ya dentro le rebaña con la otra bota, por lo cual es penalti y expulsión. ¿Qué dije aquí? Le rebaña con la otra bota. Lo dice este árbitro, también internacional. Si puc dir una cosa per confirmar, una de les notícies que més m'ha sorprès aquest matí, quan he llegit el resum de la premsa anglesa, i en general la premsa anglesa confirma que és un penalti claríssim i fins i tot diuen com pot ser Michel tan innocent per fer... Li arriben a dir imbècil a la premsa anglesa. És molt fort, això. Per cometre un penal absurd, no diuen. Però això demostra també que a vegades l'objectivitat en l'esport en Anglaterra, com a país futbolero, és molt més objectiu que aquí. Fins i tot, Gilles, el propi De Michelis ha dit que no pot culpar l'àrbitre per haver assenyalat penal. Ho ha dit el propi De Michelis. Per tant, el debat està finiquitat. Quan una part implicada ho reconeix... Descartem l'adjectiu imbècil per parlar de De Michelis, tot i que alguna premsa anglesa... Això totalment fora de lloc, eh? Tots coneixem com funciona la premsa anglesa i utilitzen a vegades paraules sensacionalistes o mots que busquen l'impacte sobre el lector. Descartem-ho això en primer lloc perquè l'últim home davant del porter era Messi i dintre o fora de l'àrea de Michelis d'alguna forma l'havia de parar i a més tenia una instrucció clara del senyor Pellegrini. Després, en segon lloc, el senyor Urizar, el senyor Ramos Marcos, el senyor Iturralde, el senyor Peter Gabriel, o no sé com es diu aquest àrbitre inglès, haurien de deixar de fer actes, ara que estan jubilats, quiero dejar constancia de que yo no soy un periodista forofo. Y cuando ocurren circunstancias iguales con el Real Madrid, si veo que es penalti, lo digo. Y si veo que no es penalti, también lo digo. Me explico bien. Usted jamás le he visto
le he visto decir aquí una vez alguna verdad sobre el Fútbol Club Barcelona. Todas. Jamás. Siempre. Jamás. Todas. Jamás. Ninguna. Ayer le hicieron una pregunta y ni tan siquiera se atrevió a contestar el amigo Jordi. Le hicieron una pregunta y tampoco, porque le dijo el amigo Jordi, por favor, díganos algo bueno de lo que usted vio contra el Manchester City. Dígalo ahora, se lo pregunto. Dígalo, algo bueno vería, ¿no? Y no supo responder. Es que me saca de quicio cuando a los demás nos declara el periodista forofos porque decimos lo que vemos y yo quiero ser ecuánime, ¿me entiendes? Y soy ecuánime con el Barça, y soy ecuánime con el Real Madrid, y soy ecuánime con el Atlético, con el Valencia. Elogiat a Neymar pràcticament des de que va aterrar al Futbol Club Barcelona, fins i tot per Sí, davant però de Messi. Jordi Gràcia, és veritat, li va dir, digui'm una cosa bona del partit del Barça contra el City, i encara no l'ha dita. No la ha dicho, ni la dirá, porque no la sabe decir, porque no se atreve a decirlo, para no quedar bien. No, sí. No, hombre, no. Usted me maravilla todos los días. Quina va ser la gran virtut del Barça l'altre dia? Que vengo aquí a su lado, me maravilla. Digui una cosa bona, va, que ho estem esperant tots. Ara dirà alguna cosa molt positiva. Quan estiguin callats tots ho intentaré. O sigui, si hi ha una cosa positiva del Futbol Club Barcelona, a banda d'haver sapigut provocar, com va fer per altra banda ahir el Bayern de Múnich davant de l'Arsenal, un penal als primers minuts de partit i resoldre pràcticament l'eliminatòria, a banda d'això, si va tenir una cosa bona el Futbol Club Barcelona és que davant d'un dispositiu pràcticament tancadíssim del Manchester City, que no tenia res a veure amb el que jo havia vist del Manchester City, ni a Premier League, ni a FA Cup, ni a Capital One Cup. O sigui, davant d'això, d'aquest dispositiu, diguem-ne, inèdit de Pellegrini, doncs va saber-lo penetrar i va saber tocar, va saber mantenir una posició i fins i tot tenia ocasions, tot i que... Miri, l'he de felicitar. El que no va fer ahir, ho ha fet avui el senyor Pérez Mojica. Reconèixer una cosa bona del Barça contra el City. Miri com li he trobat ja alguna analogia... Ara ve la negativa. Miri com he trobat ja alguna analogia entre el partit que va jugar, per cert, a fora de casa seva, el Barça, davant del Manchester City, a l'Etihad Stadium, on va aconseguir provocar un penal que pràcticament deixava les coses resoltes, a banda de que després es falli o no, i el que va aconseguir també el Bayern de Múnich ahir. Sí que és cert que primer va fallar un penal Özil. Ara ho entenc. Sí que és cert que primer va fallar un penal Özil. Per què no diu per què? Per què no diu per què? Després va haver-hi un penal i expulsió de Lehmann, que pràcticament va sentenciar el ja partit. sé per on va. Pel famós discurs de Mourinho dient que els equips de Guardiola sempre jugaven 11 contra 10. Oi que va una mica per aquí? Que hoy le ha contestado Cesc, ¿eh? ¿Sí? ¿Qué ha dicho el Cesc? Hombre, le ha dicho que se meta en sus cosas, porque eso que dice... A mí, Cesc, si no me conoce de nada, ya me gustaría, hombre, él vive bien, él vive bien, estoy hablando del señor Mourinho, que no me escucha, que le ha contestado al señor Mourinho, cuando el señor Mourinho hace 2 días dijo que este Barça era el peor Barça de los últimos años. No, mire, voy a hacer esto. Eso no lo dijo. Mourinho dijo... Va dir. Este Barça és el peor Barça de los últimos años. Català, sisplau, Mojica. Perdó, perquè això és una cosa que m'agradaria aclarir davant de la nostra audiència, sobretot perquè s'ho mereix, i sobretot perquè sé que alguns d'ells no tenen la possibilitat d'escoltar les rodes de premsa com fem nosaltres, perquè ens dediquem a això, les rodes de premsa posteriors i anteriors als partits de la Premier League o de les competicions angleses, i no interpreten aquestes paraules. Mourinho va dir: el Barça actual és un Barça boníssim, encara que hi ha hagut temps on hi ha hagut un Barça excels. Aquestes van ser les paraules, tradueixo literalment de l'anglès de Mourinho. Ara, com se'l va interpretar? Com se'l va traduir? No, después hubo otra frase. ¿Cómo se va a transcribir? Después hubo otra frase en la que dice que este Barça es el peor de los últimos años. ¿Cómo se va a transcribir aquí a España? Aquest és el pitjor Barça. No, es que no dijo lo que usted está diciendo. No diga una cosa que no es verdad. No diga una cosa que no es verdad. ¿Qué pasa? ¿Que el señor Cesc no habla inglés? ¿No sabe inglés? Porque fíjese, léase usted lo que dice el señor Cesc. Como usted que presumeix cada día de llegir tota la prensa estrangera, també parla inglés. Le voy a decir una cosa, y esa frase iba más dedicada al señor Pellegrini y al señor Ancelotti. Y se lo voy a explicar por qué. Porque si perdía o ganaba el Barça, si ganaba el Barça, le decía, has perdido contra el peor Barça de los últimos años. Y le está dando otro lanzamiento y otro punto de mira al Ancelotti, porque si gana la Liga al Madrid le dirá, has ganado con el peor Barça. Es más listo que el hambre. Esa és la realitat, hombre, i no me venga usted... Així és Mourinho. Per cert, ara parlem de més temes, però el Bayern de Múnich continua molt fort. Gils, tu ets un gran seguidor no només de la Lliga holandesa, perquè ets holandès, però coneixedor amb detall també de la Lliga alemanya. El Bayern està fent una gran campanya. L'equip de Pep Guardiola, tot i que intenti desmereixer la victòria al senyor Mojica, perquè és veritat que va haver un penal clar. I expulsió. I expulsió. Provocat per Robben. També clara.
també clara. Vull dir, l'equip de Pep Guardiola juga a futbol com els Àngels, ja ho feia l'any passat, però en Guardiola jo crec que ha pujat un esglaó i ara mateix jo crec que el Bayern de Munic és el gran favorit per guanyar els Champions. Ni molt menys. No? Jo crec que sí. Digui vostè i després... Com a favorit, és el campió d'Europa i està jugant bé. Sí, no, però... Bueno, Javier diu que no, però... Està preguntant del senyor Gil. Però jo penso que el Bayern, el que té ara, per mi és curiós, el canvi també, el que ha fet el futbol alemany en general. No només el Bayern de Múnich, perquè els equips alemanys tenien tot, com abans, el futbol italià, el futbol holandès, el futbol anglès... No, el futbol italià... Tenien una etiqueta, no? Tenien una etiqueta, igual com abans el futbol espanyol, per dir-ho així, la selecció espanyola, era el flexe de no jugar a res, no? Era una mica només la fúria, no? Però el futbol de la selecció espanyola ha començat quan la influència del futbol del Barça es va introduir en la selecció espanyola, no es pot negar. Des d'aquell moment Espanya comença a jugar a futbol. El Bayern i el futbol alemany en general Borussia Dortmund també pot ser també per la influència també de l'entrada de jugadors que tampoc era tan habitual en Alemanya veure molts jugadors estrangers, no? Ha hagut ara casos de jugadors que han entrat de l'est, d'Holanda, fins a d'Espanya. Hi ha un holandès que té molta culpa d'això i que aquí ens hem dedicat a matxacar. I és un home que té un currículum espectacular, que és Louis van Gaal. Louis van Gaal arriba al Bayern de Munic, quan el Bayern és un equip absolutament desquiciat, senta unes bases sobre les que es construeix la nova forma de jugar del Bayern. Després és cert que Heynckes ho arrodoneix, però la base d'aquest canvi la provoca Van Gaal. Heynckes l'arrodoneix i Guardiola aconsegueix la perfecció. Miri, acaba de caure amb el seu propi parany, senyor Lozano. S'ha posat una trampa de rates amb la que vostè mateix... Home, no, una trampa no. Perquè aquest argument serveix també pel Futbol Club Barcelona. Louis van Gaal segurament assenta les bases del Barça, que després aprofitarà. Això ho va fer Cruyff. No, i que després... No. Les bases del canvi del Barça és Cruyff. Hubo otro holandés antes que fue el inicial... Ràpidament, comentari sobre la jornada de Champions d'ahir. I que jo no renego de Van Gaal, que Van Gaal aquí va fer una gran feina al Barça. No, a veure, perquè ahir devia estar altres coses. Comentaris sobre la jornada de Champions i, sobretot... Ho vaig veure. Després, si volen, parlem de l'altre partit de l'Atlético de Madrid amb el Milan, que també mereix comentari. Però comencem parlant d'aquest partit que enfrontava l'Arsenal amb el Bayern de Múnich. El primer comentari, i responent a tot el que estava dient el senyor Gils de Bot ara mateix... Con Guardiola, 0-2. Va, vuelva otra cosa. En primer lloc, vull esmenar només 4 noms, que són el de Mandzukic, el de Götze, el de Hummels, el de Müller i el de Lewandowski, que està a punt d'arribar. O sigui, li queden 6-7 mesos per arribar. Guardiola, per ser un tio que no volia davanters, que només volia fals nous i que fotia fora a Villas, a Eto'o, a Ibrahimovic, com es diu el xaval aquest de Linyola. La churra con la merina. A Bojan Kirkic. ¿Qué tiene que ver la churra con la merina? Depende del equipo que tenga. Ara en tindrà 4, o sigui que l'haurà de fotre fora. Escolti, no li va agradar el Bayern ahir. Dic la veritat, no va jugar bé. Guardiola ha aconseguit una cosa que per mi em semblava inassolible, que és tallar-li les ales al que serà el millor jugador espanyol de la història, que és Thiago Alcántara. Però si va jugar ahí. Sí, va jugar, però davant Toni Kroos, que per mi és un centrocampista de contenció, para recordarnos que el Barça opacar lo regaló. El paper de técnica excepcional. Siempre va a lo mismo. De visió de joc. Al punto de mira de ir todo contra el Barça. De Thiago Alcántara. Que aconsegueixi fer Toni Kroos, només té una explicació, i és que Pep Guardiola té al cap només una cosa, el seu model absolut davant del qual no vol canviar. I tingui els jugadors que tingui, ha de seguir el mateix. El seu model absolut que ha fet que, per exemple, Rummenigge digués, no fa gaire, Rummenigge digués que mai s'hagués pogut imaginar veure un equip jugar tan bé com el Bayern de Múnich de Pep Guardiola. I jo només he preguntat si el Bayern és el gran favorit. I carazo, no ens enganyem. Jo crec que el Barça té les seves opcions, però el favorit és el Bayern. Així ho diuen les apostes, no ho dic jo. El Bayern és el favorit. Es el favorito. Y a mí me gustaría, si me toca enfrentar a 2 partidos, a uno... És molt complicat. Ara, que hi ha un Bayern-Barça i li donem opcions al Barça, per suposat, Gils, per suposat que aquest Barça té opcions de poder eliminar el Bayern, però no seria favorit. No, però també, la setmana passada ja ho vam parlar, ho vam comentar, el que és l'evolució durant la Lliga, ara també està per veure com estaran els equips dintre de 2, 3 setmanes. 2, 3, 4 o 5 setmanes, quan realment juguem tots els partits importants. Aleshores, com sortirà tothom? El que passa... El Bayern té un gran avantatge, que estan allà dalt amb un coixí en la Lliga, en la Bundesliga,
que facilitarà també dosificar segurament uns jugadors. I el Barça, aquesta temporada, té un petit problema, que estan lluitant amb Real Madrid i Atlético Madrid. I aleshores el mes de febrer, i ja l'estan veient, i el mes de març seran molt complicats. I entremig hi ha una final contra el Madrid. I hi ha una final de la... Aleshores s'ha de veure, perquè penso que això està mal planificat. I l'Atlético de Madrid, que tothom deia que es desinflaria. Amb tot el respecte al senyor Gilles de Bode, que és un gran coneixedor del futbol europeu, sobretot de l'espanyol, també de l'anglès, em consta, i de l'holandès, que ell coneix en primera persona. Hi ha una analogia claríssima entre la situació de l'Atlético de Madrid a Espanya i la de l'Arsenal a la Premier League, a la lliga inglesa. I ara mateix hem arribat a un punt que és la primavera, que l'any passat va ser fatídica pel Barça i pel Real Madrid, perquè recordem va ser quan Barça va ser eliminat de la Copa del Rei, quan Real Madrid i Barça van caure enfront de dos equips alemanys com eren el Borussia de Dortmund i el Bayern de Múnich. Va ser, diguem-ne, una etapa fatídica i de davallada pels dos. Ara mateix han arribat amb força. Però aquests dos equips que jo anomenava abans, que són l'Arsenal i l'Atlético de Madrid, que semblava que anaven a aguantar el City una mica fins a final de temporada. I l'Atlético de Madrid no ho està fent. Ja els hem vist perdre amb Almeria. Ja hem vist l'Arsenal empatar l'altre dia amb un Manchester United. I l'Atlético no va guanyar 0-1. Amb un Manchester United que és el pitjor que he vist en els últims anys. Mira, ha dado 90 pasos para la siguiente ronda. Escolti, l'Atlético de Madrid, insisteixo, ja ha guanyat a camp contrari. El Barça ja ha guanyat a camp contrari. Que jo sàpiga, el Madrid encara no ha jugat el seu partit contra el Schalke 04. Un rival fàcil, per altra banda. Però l'Atlético ja ha fet els deures. No, és que hi ha un Zenit de Sant Petersburgo, hi ha un Olympiacos, és que sembla que el Schalke sigui la Peret Andols, senyor Lesan. I no és així. És a dir, han jugat equips importants ara mateix. Aquí que el City era más difícil. Sí, aquí lo reconozco. No, se lo digo, incluso se lo el digo Bayern por Leverkusen, si no se que ha perdido 0-4 con el Paris Saint-Germain, también era más difícil que el Schalke, pero también, de la misma forma, puedo admitir que el Olympiacos es más fácil que el Schalke, puedo admitir que el Zenit de San Petersburgo es más fácil que el Schalke, puedo admitir que Galatasaray és més fàcil que el Schalke, també. També és el mèrit del Barça. Aquí sembla com si estem... És el mèrit. En fi, jo l'Atlético de Madrid no el vull ni en pintura, Gils, que diguin missa, però tots els rivals seran difícils a la propera ronda. Si el Barça passa, que encara hem de jugar el partit de tornada i el City és un gran equip, si el Barça passa a quarts de final, que tot indica que sí, l'Atlético de Madrid és un rival que no vull. No, perquè... El Bayern de Múnich tampoc. I abans prefereixo el Madrid que aquests dos, mira el que et dic. Ja sé que és agosarada l'opinió, però abans el Madrid que l'Atlético, que no l'hem guanyat aquesta temporada, sondegi al rondaire, senyor Lesan. Posi una pregunta al Facebook d'aquestes que fa vostè especioses, És a dir, l'anem abans al Real Madrid, ja veurà el que li diu. La faré. Mireu el vídeo d'HTV sobre el cas Neymar, que ha estat notícia sobretot pel cabreig que porten tant el jugador blaugrana com el pare de Neymar amb el Santos, i encara que no ho diguin, també amb l'exemplar soci Jordi Casas. El caso Neymar sigue dando titulares. Tras conocerse ayer que la Fiscalía ha solicitado al juez la imputación del FC Barcelona como persona jurídica por un presunto delito contra la hacienda pública que podría acarrear una importante multa económica para el conjunto azulgrana si se encuentran evidencias de fraude fiscal, hoy mismo el padre de Neymar salió en su defensa publicando una carta en la página web de su hijo desmintiendo todas las acusaciones vertidas sobre él y el jugador de 22 años. Neymar da Silva negó la evasión de capitales y afirmó lo siguiente: todo es recibido en Brasil y obviamente todos los impuestos son recogidos aquí. Ninguno de los socios de las empresas de Neymar posee cuentas o estructuras societarias fuera del país ni con personas físicas o jurídicas. A pesar de la negativa, se acumulan los problemas para la familia Neymar, que tienen varios frentes abiertos, tanto con la justicia brasileña como con la española. Evidentment és una informació una mica tendenciosa perquè el front obert no vol dir que sigui culpable ni responsable de res, com ha aclarat molt bé el seu pare. Què va dir Neymar a Instagram? Diu, siempre respeté a todos ellos y fui profesional. Estoy totalmente decepcionado con el expresidente Lahore y el actual Odilio, principalmente con Lahore, a quien siempre traté con el mayor cariño y admiración. Parla del expresident i el president del Santos. I, lògicament, arran de tot això, a la caverna han fet festa major. Tot aquest procés que ha iniciat l'exemplar soci Jordi Casas i que encara s'ha d'investigar si hi ha algú al darrere. S'ha d'investigar. No se sap, però hi ha sospites que pot haver algú al darrere de tota aquesta història. Al final, Jordi Casas, amb aquesta denúncia, ha aconseguit diverses coses. Una, que el jugador Neymar, que va preferir el Barça en comptes d'anar al Real Madrid, ara estigui absolutament encabronat i amb un embolic de caldeu. Això gràcies a l'exemplar soci Casas. Una altra cosa que ha aconseguit l'exemplar soci
és que el Futbol Club Barcelona rebi una denúncia que ha portat el Barça a ser imputat. Carazo, no ja és Rosell, ja és el Barça el que està imputat. La notícia ahir eren els indicis, és a dir... El juez Rull ha imputat el Barça, oficial. Per resumir-ho i per contar-ho de forma plana, que tothom ens entengui. Ara mateix, l'única gent que aquí estava amb problemes, o amb problemes legals, perquè ho sàpiga la nostra audiència, eren persones individualment. Primer, el senyor Sandro Rosell, ja aquesta denúncia segurament s'anava a ampliar a l'actual president Bartomeu i altres persones de la Junta Directiva, incloent el senyor Faus. Això ja l'han dejat por finiquitado. Exacte. Ara la Fiscalia ha dado otro giro. Es demanava que el Barça com a institució també fos imputada amb aquest assumpte. I això el jutge Pablo Ruz ja ho ha acceptat, senyor Carazo. Pero yo le voy a decir. ¿El jutge social del Madrid? Los misiles apuntan a la línea de flotación del Fútbol Club Barcelona. Apuntarán donde quieran, pero aquí es la justicia. O sea, aquí no hay misiles. Aquí no hay misiles. Están llenos de envidia porque este Barça va viento en popa y a toda vela. Llenos de envidia porque vamos a tener también un Spy Barça y un nuevo estadio. Llenos de envidia porque hay una paz social en este Barça increíble. Y eso no lo saben digerir desde allí, desde el centralismo. Han atacado y han echado a Sandro Rosell. O sea, a mí me parece indigno que usted, porque además lo triste es que venga a través de un socio del Fútbol Club Barcelona. Un senyor Mojica, el que no calculaven els que li volen fer mal al Barça és que Sandro Rosell dimitís, perquè tot aquest procés anava a fer mal al Barça a través del seu president. Però com ha dimitit Sandro i ara en Bartomeu no poden fer res, han dit, doncs ataquem el Barça per desestabilitzar. I tot això ho ha provocat un soci del Barça. Tot això ho ha provocat el senyor Jordi Casas amb aquesta innocent denúncia per saber com era el contracte de Neymar. Doncs miri com està Neymar, miri com està el pare de Neymar, senyor Casas, i miri com està el Barça, imputat en nom de tots els culers, exemplar soci Jordi Casas, gràcies. Gràcies per trencar una estabilitat fantàstica amb un Barça líder a la Lliga, amb un Barça que ha guanyat el camp del City, amb un Neymar que ha vingut aquí i no ha anat al Real Madrid. Gràcies a exemplar, senyor Casas, per trencar l'estabilitat amb un Barça que està a la final de la Copa del Rei. Gràcies, exemplar, soci Jordi Casas. Gràcies en nom de tots els culers. A mi m'és igual que el senyor Casas sigui un soci exemplar o no, de la mateixa forma... No, ho estic demostrant, li estic donant les gràcies per ser exemplar. De la mateixa forma que m'és igual si és un bon farmacèutic o un mal farmacèutic. Em consta que té un negoci d'aquest tipus molt a prop d'aquí, a Olesa de Montserrat o a algun poble de per aquí. No li faci publicitat, a sobre. No vull fer-li publicitat. Imagino que no li farà falta en aquestes circumstàncies. També conec personalment el seu advocat, qui per cert em cau molt bé, amb el que he tingut una bona conversació i m'he assabentat, diguem-ne, d'algunes coses que jo he explicat amb aquest mateix. Li ha preguntat si hi ha algú al darrere? Sí, li he preguntat. Li ha preguntat qui li ha pagat els diners? Sí, i ell no m'ha volgut respondre, però tampoc m'ho ha negat. De la mateixa forma que jo li he preguntat directament. Però sabem qui li ha pagat? Li ha pagat el senyor Casas, el senyor Izquierdo, o li ha pagat algú altre? Jo li dic una cosa. Perquè igual li ha pagat algú altre, el senyor Casas? Miri, li diré clar, si vol vostè noms i cognoms, que crec que és el que em pregunta, senyor Sant. Jo a Estudio Estadio, que és un programa que s'emet a Teledeporte, a Televisió Espanyola, vaig preguntar-li directament, mirant a la cara al senyor Izquierdo, si Ferran Soriano, amb noms i cognoms, estava darrere de tot això. I què va dir ell? No em va voler respondre, però tampoc ho va voler negar. Es increíble. No va respondre. Hacer una pregunta a un abogado, que los abogados por costumbre mienten más que hablan, porque es lo que tienen que hacer. ¿Cómo van a decir la verdad? No, si és aquesta la informació que vostè vol, senyor Sant. És que jo no ho sé, Jo el que sí dic és que s'ha d'investigar si hi ha algú al darrere o no. Si no hi ha ningú al darrere es diu, no hi ha ningú, però si hi ha algú al darrere volem saber qui hi ha al darrere. Volem saber-ho, no ho sabem. A la mateixa distància que tinc ara mateix a José Luis Carazo. El que sí sabem és que el senyor Casas amb aquesta denúncia ha muntat tot aquest pollastre que li estic dient ara. I ha donat ales a la caverna. I ha perjudicat el Barça perquè el Barça ara mateix està imputat. Senyora Sant, perquè li he respost a la seva pregunta, però no he pogut explicar el que volia. Més enllà d'això, jo sempre sap que m'atenga a les versions oficials, fins i tot amb aquell famós afer Casillas, Mourinho, etc., que després es va traslladar també a Ancelotti perquè era suplent. Jo m'atenc a les versions oficials, el que es diu amb rodes de premsa. I de la mateixa forma que Mourinho el seu dia va dir amb roda de premsa que era una decisió tècnica el tema Casillas, Rosell, amb roda de premsa, i jo vaig estar pendent de que sortís a dir el que havia de dir 3 hores, i quan el vaig veure sobre la palestra, vaig escoltar-lo amb molta atenció, va dir que no dimitia per això, va dir que dimitia per unes amenaces, per un perdigó que havia trobat a casa seva, a la seva porteria, per una sèrie de coses que vostè mateix es va encarregar d'explicar. Una bala. Però
que el tema Neymar, o el cas Neymar, com s'ha volgut catalogar de forma mediàtica, havia estat només el detonant, si volen. I ni tan sols això, perquè el senyor Rossell deia que tenia meditat molt abans. Aquest té mancança, ja. El senyor Rossell ja no és president del Barça. La notícia és que el Barça està imputat. Sigui exemplar o no, el senyor Casas... És que si no, no acabarem mai. Al Chiringuito parlen, lògicament, de Neymar, que està enfadat, i d'aquest cas. És que els hi han donat dades des d'aquí, home, des d'aquí mateix. Se ha enfadado Neymar, y se ha enfadado mucho. Pues un tío que le han dado 40 millones, así, como le toca la Bonoloto, joder, que es que soy el tío encima brasileño, no es así, que lleva la alegría implícita y te dan 40 kilos de vellón. Este es el quinto fichaje más caro de la historia del Barça. 5 fichajes más caros de la historia del Barça. El primero Neymar hijo, el quinto Neymar padre. Es acojonante. O sea, es que es para que presuman por Copacabana. Te macho, el otro, el gran Barça, de los 5 primeros, 2 nosotros. Y se toman una caipiriña, mira, Neymar, mira, mi filio, mira, papi, papi. L'únic delicte que ha fet Neymar, Gils, és venir al Barça. Com Di Stéfano en el seu dia va anar al Madrid i no va acabar al Barça quan era jugador, que estava fitxat pel Futbol Club Barcelona, no va passar res. Però com Tito Flo i companyia no poden admetre que el senyor Neymar hagi vingut al Barça guanyant menys diners, perquè és cert, ell ha vingut aquí cobrant menys, perquè volia jugar al costat de Messi, volia jugar al costat d'Iniesta, volia jugar al costat de Xavi. Perquè sí, perquè amb Di Stéfano ningú va fer cap investigació. I amb Neymar no accepten que hagi vingut al Barça. Quina m'ha destapat coses històriques? No té ni idea. Aviam, senyor Carazo, vostè ho sap. Hugo Sánchez no ha estat a un hotel del senyor Gaspar, a punt de fitxar pel Futbol Club Barcelona. Fernando Hierro, i vostè ho sap també, senyor Carazo, no ha estat a un hotel... És que, aviam, si no m'ha destapat coses històriques, traient-les totes. Pero no tiene ni puñetera idea. El Hugo Sánchez sí que es cierto que estuvo en un hotel aquí, pero con consentimiento del Atlético de Madrid y con consentimiento del jugador. Estuvo aquí. ¿Y quién dijo que no le quería? No, ¿Quién dijo que...? Venable. Diga, Terry Venable. Pues dígalo. Que prefirió al Archibald, pero no me mezclen las churras con las merinas. Exacte, no desviï. No se lo consiento. A la capital, i li pregunto a Gils de Bode, a la capital... No, és que no es perdona. Un moment, que l'he preguntat a Gils. Un moment, que no ens entendran. L'he preguntat a Gils. Di Stéfano tenía los derechos el Barça y tenía los derechos el Madrid. Y alguien del gobierno que entonces estaban allí le dijo el señor Di Stéfano va al Madrid. Y así pasó, hombre. I per això ningú va investigar res. Ara, que Florentino ja havia anunciat a Josep Merengol, a tota la caverna al complet, que tenia Neymar, i així vareu veure, no? Els programes de la caverna deien que Neymar era jugador del Madrid perquè Florentino ho tenia mig girat. Va aparèixer el llavors president del Barça, Sandro Rosell, va trencar aquesta operació i el porta aquí. I el gran delicte que ha comès Neymar, perquè al final es veurà que no hi ha res il·legal, el gran delicte és haver vingut al Barça i no al Madrid. I per això des de la capital les denúncies venen a Madrid. Aquest jutge no és de Catalunya, és de Madrid. Les denúncies han arribat a Madrid. El senyor Casas ho va presentar tot a Madrid. Vull dir, des de Madrid no han acceptat que Neymar sigui jugador del Barça i hagi triat el Barça. Això no ho accepten. I més amb el clima que s'està visquent en aquest país. El que no entenc com els programes de la televisió encara, en Madrid, continuen parlant d'un jugador que ja porta quasi un any aquí, amb contracte, jugant amb el Barça, i continuen parlant del tema. Pretenden desestabilizar. Volen desestabilitzar el Barça. Es absurd. Ho estan aconseguint. Llevan muchos años. Es absurd. Siempre con el Villarato. Espera el temps. Lo que intentan ellos, cuando han visto que ya con el equipo y el Villarato no pueden, pues ahora intentan buscar otros motivos para que le cueste más, para que se ponga más nervioso el Barça, ¿me entiendes? Porque y la rabia trasciende, luego todo esto trasciende en el vestuario. Y la rabia que te Tito Flo. Todo esto trasciende en el vestuario. El que Sandro Rosell ha dicho, mira, me canso y me voy porque las amenazas de muerte no las consiento en mi familia. Y todo esto, a veces, y la mayoría de las veces, no a veces, la mayoría de las veces, lo acusa el vestuario. Però aquí estem parlant de Neymar, del seu pare, que ha hagut d'escriure cartes, que està veient que ho està passant malament la família. Estan buscando todo. Però aquí no. I no pararà. Saps com són aquí? Aquí en comptes de fer pinya, de recolzar Neymar, de recolzar el Barça, de dir, nois, estem orgullosos perquè hem portat el Neymar i no ha anat al Madrid. Aquí no. Aquí hem de fotre una denúncia per donar ales al rival. Això és el que fem aquí, que és el que no entén ningú. O sigui, hauríem d'estar cofois, contents, traient pit perquè li hem robat el probablement millor jugador del món a Florentino, als seus nassos. Doncs no, senyor. És increïble, és inversemblant el que hem fet i és indignant. Dit això, clar, si no parlen de Neymar, a la caverna, quan ja ha dit Carazo que fins i tot la premsa anglesa està lloant el joc del Futbol Club Barcelona i està dient que va guanyar justament el City, si no parlen de Neymar, han de dir que els àrbitres ajuden al Futbol Club Barcelona. Tall número 4, Figo López, clar exemple de la caverna. Los damnificados del Barça en los últimos años. El jugador número 12 del Barça se llama Trinconetti. En el año 2008, ¿Pero es un cuento esto, Luchescu
Luchescu. Escúchame, es que le roban hasta con el Shakhtar Donetsk. O sea, no es que digas, no, es que voy a decir hurto, porque dicen que robo es con violencia. Con violencia. Sí, en algún caso ha habido con violencia, porque hay un balón de banda que echa el Shakhtar Donetsk y el equipo de los Valores, en vez de devolverle el balón, se lo quedan, sacan de banda y meten gol. ¿Cuántos penaltis había ahí? Solo 5 hubo. Este Primero. es el primero, sobre Drogba. Solo segundo. La camiseta. Casi le saca la camiseta. 2. No, es penalti. No es penalti, no es penalti. Nah, si no lo ha matado. O sea, ¿cómo va a ser penalti? Para el Barça, ¿no? El tercero. El tercero. Nada. Este tampoco. Ahora lo veremos a cámara lenta. Este es. Nada, este no es. Esto no es penalti, hombre. Sí, esta es una de las de Trinconetti que habla Mourinho. Esto es la página más negra del arbitraje mundial de los últimos 20 años. Pero no era lo de... En este partido, si alguien tiene que pasar, la final de la Champions gana por eso. El señor Pinto... Ahí está, Solbakken, ¿no? Pegó su silbato, hizo la imitación del silbato y le fastidió una jugada que era medio gol. Arsenal, pongo aquí 4. Aquí hubo ya, aquí Trinconetti actuó. Venga. Arsenal. Expulsión de Van Persie en el Camp Nou. Fuera de juego que no es. Por favor, espectacular. ¿me podéis poner la imagen de Dani Alves con Pepe? Mirad dónde está la agresión, fijaros, Cristiano Ronaldo. Balón a Higuaín. Había pitado ya antes de chutar. No. Este gol es anulado. ¿Pero qué es lo que pita? ¿Qué pitan? O sea, barbaridades y tal. Y no estamos hablando de que jueguen bien o mal. A mí me ha aburrido siempre el Barça. Ciro. Me ha aburrido. O sea, la del 2009 regalada y la del 2011 por partida doble. Tangan al Arsenal y tangan al Madrid por partida doble. En la ida y en la vuelta. Luchescu, Obrevo, lo de Solbakken, el Wenger, Pues si quedaba uno, mira, te voy a poner el último. Es el actual entrenador del Real Madrid, Ancelotti, que tuvo que ver esta jugadita de teatro del bueno, de ese que hace habitualmente el Barça. Esto es para Benjamín. Alexis, Esto es el único que ha jugado. a la piscina. Esto es Tirabuzón Barça, y medio aquí esto fue. es Barça PSG del año pasado. No, tirabuzón y medio. No hizo uno. ¿Es penalti o no? Fueron 2. Tirarás el penalti, i tu. No me vas... Sí, ha reproduït el que deia Mourinho. Però escolta'm, Gils, tu ets holandès. Ets holandès, parles català, portes molts anys a Catalunya. Però escolta'm, és normal que en un programa teòricament del mateix país, teòricament, és normal que sigui l'únic lloc on ataquin a un equip del teu país, teòricament? No és normal, no? Perquè fins i tot a Anglaterra estan donant-li la raó al Barça i al teu país estàs dient que el Barça és un lladre. Acabo de... Té algun sentit, això? Un moment, he preguntat a ell. Si us plau, quan li pregunti a una persona, deixem acabar. En principi del programa ja l'he dit, referent als comentaris, no?, que ha dit Carazo, també que ha sortit aquí la premsa anglesa. Jo crec que aquí és impensable que la premsa en general parli objectivament del Barça, des de Madrid. Però en el teu país no hauríem d'anar a favor del Barça? No, però jo penso, en general, s'hauria de donar amb objectivitat les opinions. I jo penso que aquests programes em cansen ja, perquè mai surt, i tampoc entenc el Ciro, perquè nascut aquí, ha viscut aquí, la seva infància l'ha tingut aquí. I cantava les cistelles del Barça com si fos molt culer. Figo López. Jo penso... Però també és gallec, ha treballat al Deportivo de la Coruña, ha estat cap de premsa... I també ha rajat del tiquitaca, i ha jugat a Merengol, i ara resulta que Merengol és molt dolent. És a dir, jo no soc ningú... Figo López. Quina credibilitat té Figo López? Senyor Lezán, no soc ningú per defensar aquest programa a Ciro López, i tampoc dic això, ni m'interessa, però només vull fer un apunt sobre la premsa anglesa, que ara el senyor Lezán arguïa, diguem-ne, com a defensa... Però escolti, per què ha de treure tot això? Per què ha de treure tot això ara? A sant de què? A sant de què? Quan el Barça va ser més perjudicat que el City. A sant de què? Per què diu vostè, senyor Lezán, que fins i tot la premsa anglesa està dient que... Home, perquè el City és un equip anglès, no? Perquè, miri, de la mateixa forma que aquí a Espanya les dues principals capçaleres, que són el Marca i l'AS, tenen un cert drift, per dir-li d'alguna forma, cap al Real Madrid, doncs allà són del Manchester United. No són del Manchester City. Aleshores, és natural que es critiqui al Manchester City quan perd davant del Fútbol Club Barcelona, i és molt fàcil d'entendre això. Porque hay que tirar mierda contra el Fútbol Club Barcelona. Yo, sinceramente, Gil, usted me entenderá, sí que es cierto que podían haber sacado todas esas jugadas el Ciro López, pero también que hubiera sacado los que han perjudicado al Barça. Como el día del partido Milan, cuando agarró de la camiseta en un penalti clarísimo a Puyol. El día del Inter de Milán,
tanto de las semifinales del Inter, tanto en la ida como en la vuelta. El gol anulat a Bojan, que ficaba el Barça en la vuelta. No, de hace 3 años. No estoy 3 años, porque ellos de cuándo hablan. Ellos de cuándo hablan. A vegades em sembla que vostès confonen, o sigui, creu que ahir és fa 4 anys, és que no, és que barreja el temps d'una forma que confon la gent, clar. ¿Quiere que le hable desde que estaba el Plaza? Sí, ja posats més igual, si parlin de qui el Barça no gana una liga. No hablo de eso, hablo más reciente. Estoy hablando del Inter de Milán-Barça de semifinales. Mira, li he preguntat a la gent, és indecent que la Caverna ataqui a un equip teòricament del seu propi país? Alexia Herms, què diuen els rondaires? Doncs, Albert, estan bastant cansats d'aquests atacs contra el Barça. El Julio Reyes ens diu que què esperem de la Caverna. El Jordi Massip diu que el que passa és que ja veien els quarts sense el Barça. L'Oriol Ayoza ens comenta que la Caverna ja és indecent, que ni cas. El Carlos Pérez ens diu que és el de sempre, que és millor no veure'ls. I acabo amb la Ruth Merlo, que ens diu que més del mateix, el millor és passar d'ells i a lo nostre. Un consell, va, que quan t'estresses és més fàcil que comenci a caure't el cabell. Ja de per si et cauen uns 50 cabells al dia quan ets un adult mitjà, en situacions d'estrès o amb alguna carència, el cabell cau amb molta més facilitat. I és en aquell moment quan has de començar a utilitzar nutrients, quan has d'utilitzar un producte com UBR6 Definitive Hair. En només 6 mesos s'ha convertit en el producte líder del mercat. 2 pastilles al matí i notaràs en només 3 mesos com el teu cabell comença a agafar gruix, comença a enfortir-se i comença a recuperar la vigorositat. 2 pastilletes de UBR6 al matí, producte líder al mercat, i a la nit, si voleu encara enfortir més, el regenerador capilar, aquesta escuma seca que s'aplica tot just abans d'anar a dormir. On podeu comprar aquest producte? A ubr6definitive.com, a parafarmàcies i també al Corte Inglés. I encara no m'he pres el Fosprin, i avui tenim que anar d'aquí una estona a Estudi Estadi i l'he d'aguantar. Dale a l'amic. Sí, li donaré un. No necessita. Perquè aquesta nit ja veig... Avui me'l prengui. Ja veig que... Per cert, que a Estudi Estadi avui entrevistarem el president del Barça, Josep Maria Bartomeu. Però després hauré d'aguantar aquest senyor veure com critica el Barça, fins a la 1 de la matinada, i necessito energia. Però que no le dirà lo que acaba de decir aquí. Escolti'm, li dic una cosa, agraeixo al Departament de Comunicació del Barça i al propi president Bartomeu perquè es presti a donar la cara davant d'un programa nacional com és Estudio Estadio, que sé que veu moltíssima gent, on podrem entrevistar-lo a fons. Prenguis només la meitat, perquè si no anirà molt fort. No, i agafi 2 pastilles també. I en podrem debatre després, clar. Que el Barça gana los títulos por ayudas vitales. Se lo dirá usted. Ahí está, de un ¿Será trago. tan valiente decírselo? De un trago, de un ¿Será cop. tan valiente decírselo? Dígaselo, hombre. Ginseng, jalè real, propoli, vitamines, aminoàcids. Us preneu una ampolleta de Fosprin Sport mitja hora abans de practicar el vostre esport predilecte i superareu fàcilment el rival de venda herbolaris i botigues especialitzades. A veure, Carazo, Neymar, parlem en clau esportiva, que és el que ens agrada. Ha de ser titular ja? Sí. Sí, Si lo hará. ¿Contra la Real lo será? Yo creo que ha de ser titular ya Neymar y todos los demás. Hablo de los demás cracks. O sea, ahora ya ha llegado el momento donde ya hay que pensar más en el Barça que en el Mundial. Ahora, sinceramente, yo creo que hasta los jugadores tienen que pensar en que de aquí a final de temporada tienen que dar ese rush final y tienen que dar todo lo de sí. Como lleguemos al Mundial, a mí me trae... Pues clar, si entra Neymar, aquí treus de l'11, Carazo. No, perquè els petits, els partits importants juguen tots. Lo que yo no sé si seguirá jugando el 4-4-2, bueno, 4-4-2 o 4-5-1. Vols dir, a Iniesta de fals extrem. Porque Messi juega donde quiere, ¿no? Pero bueno, yo creo que sí, que para mí es importantísimo el Neymar en lugar del Alexis, porque en el 1 contra 1, amigo, es el mejor. Para mí Neymar se desplaza, se mueve por un lado, se mueve por otro. Fixa que té el seu què, la pregunta, perquè clar, tu dius, Neymar ha de jugar segur, però clar, Alexis és el màxim golejador de l'equip, Pedro és el segon màxim golejador de l'equip. Jo estic segur que en els partits importants... Que salgan las segundas partes cuando ya vaya al Barça 3-0 y... Pedro, dius, i Alexis. No, Pedro i Alexis. El que està clar és que en els partits importants Iniesta jugarà de fals extrem perquè Cesc Fàbregas està inconmensurable, Xavi és intocable, Busquets està perfecte, i s'ha donat compte el Tata Martino que amb aquest tipus de jugadors el Barça és més reconeixible. No, també penso que és molt important, el Barça té alternatives i pot fer canvis importants. Hi ha jugadors que estan a la banqueta que poden donar la cara i això és important en un equip. Si tu vols arribar al final de la Lliga en condicions per jugar-te
els premis per qualsevol lliga, a primera divisió com a tercera divisió. Els equips finalment que estan a dalt són els equips que tenen una plantilla de 20 jugadors. Però el Neymar ha de jugar de titular, llavors. Bueno, si està al 100%. Sí, però penso també, hi ha altres vegades, per temes tàctics, pots fer combinacions diferents i segons el contrari. Després d'escoltar tants cops això del fals nou que va inventar Guardiola, avui ja acabo de convèncer-me, quan he escoltat el senyor Alessandro parlar d'un fals extrem o d'un fals interior. O sigui, ara ja fals tot. Aviat tindrem un fals porter, també. És que Iniesta no és extrem. És que aviat hi haurà un porter que serà un fals porter, també, que jugarà d'una altra cosa. Escolti, miri, con todas las pegas del mundo. He crescut veient... No es pot dir res, eh? He crescut veient el futbol d'Irureta. Jo sé que hi ha unes posicions concretes al camp i que hi ha jugadors legitimats per jugar en cadascuna de les posicions. Aleshores, Xera em diu que Iniesta és un fals extrem perquè resulta que com a extrem no pot jugar, perquè sé que hi ha al Barça jugadors en condicions molt millors que Iniesta per jugar com a extrem, com són Tello, o com som fins i tot Adama Traoré del Barça B per jugar com a extrem al primer equip, molt millor. Que estamos hablando de interior, hombre. Que estamos hablando de interior. S'inventen això del fals extrem per justificar-ho. Que de falso extremo ya están jugando los laterales. El Iniesta juega de interior, entérese usted. Que no tienen ni idea. El Iniesta es interior. El Barça juega con los extremos, juega con los laterales. ¿Me explico bien o no me explico bien? Y al que ocupa la teoría... ¿Quién abre el campo en el Barça? Los laterales, ¿no? Alba y Alves, ¿o no? Iniesta tira cap a dins, encara que ocupa aquesta posició entre l'extrem. Però és més interior, hombre. Sí. Però vaja, que jo crec que en els partits importants, pel que hem vist, el Tata Martino jugarà amb aquests jugadors i probablement amb Neymar, però té l'opció de Neymar, d'Alexis o de Pedro. Neymar titular ja? Els rondaires el volen veure en l'11 inicial, a Neymar, Alexia? Doncs diuen un sí ben gran a Neymar com a titular. La Maruja Boatella ens diu que sí, que ha de ser titular ja, que és molt bo. El Xavier Miñano també ens diu que sí, que ja està al 100%. El Jonathan Valentí, un altre rondaire, que ens diu que sí, que ha de ser titular i que amb el City creu que ja ho va demostrar. El Jonathan Ferreira pensa que és molt bo, que ja mateix cal donar-li minuts. I acabo amb la Rachel Carell, que s'atreveix a dir-nos que Neymar a mig gas és millor que Pedro i Alexis al 100%. Doncs segurament Neymar jugarà contra la Real Societat aquest importantíssim partit de Lliga dissabte a les 8 del vespre. Sportium.es us ofereix el millor bonus del mercat. Un senzill tràmit, un minutet, us enregistreu a Sportium.es i teniu aquest bonus de fins a 200 euros que no podeu perdre de cap de les maneres. Per què? Perquè us cobreix Sportium.es les 4 primeres apostes fins a un màxim de 50 euros. Imagineu-vos que feu les 4 primeres apostes a Sportium.es i en falleu 3. 3 apostes de 50 euros. Doncs aquestes 3 apostes us les doblen. Les podeu tornar a jugar perquè us han tornat els diners. La que heu guanyat diners ja no, perquè has guanyat. Però tens 4 oportunitats per fallar. I com dic, el millor bonus del mercat de fins a 200 euros a l'hora d'inscriure's per primer cop a Sportium.es. Això no ho he vist a cap altre portal i sap vostè, senyor Sant, que no vull presumir, però porto molt temps apostant i he mirat totes les ofertes que n'hi ha. Ahir vaig estar atentament observant quines oportunitats hi havia dins de les apostes d'Sportium. Hi havia una combinada interessantíssima, que era que guanyaven els de casa, és a dir, l'Arsenal i el Milan, davant de, respectivament, el Bayern de Múnich i l'Atlético de Madrid. I això quan anava? I això cotitzava, aquesta combinada, a 18 euros per euro. És a dir, si tu posaves 10, guanyaves 180. Si haguessin guanyat els dos de casa, eh? Clar. Però ho dic per avisar la gent, no? A vegades les ofertes que donen les cases d'apostes són un índex o són una forma, diguem-ne, determinant de saber què ha de fer un. És a dir, si tu vas a l'aposta més baixa, és més probable que tinguis possibilitats de guanyar. Quan donaven tants diners perquè aquests dos equips guanyaven a casa, és molt probable que guanyessin els de fora. I finalment així va succeir. És el que va passar, O sigui, s'han de també anar mirant aquestes pistes. I Sportium.es és molt fàcil veure-ho. Doncs tenim 4 apostes que si fallem ens tornarien la primera aposta fins a un màxim de 50 euros. Tenim un partit entre la Real Societat i el Barça. Ja us vaig dir ahir, i això no ha canviat, que l'empat cotitza a Sportium a 5 euros per euro, la victòria de la Real Societat 7 euros per euro apostat, i la del Barça és una cotització alta, 1,40 euros per euro. El primer gol de Neymar, que ja hem dit que podria jugar de titular, 4,50 euros per euro apostat si marca el primer gol del partit. Si el primer gol del partit el fes Lionel Messi, que està amb una forma increïble, Carazo, això cotitzaria a 3,50 euros
per euro. Que el fa Cesc Fàbregas? 9 euros per euro. Algú dirà, Albert, i si ho fa Carlos Vela, que té ganes el jugador de la Real? Doncs 9 euros per euro apostat si el primer gol el fa Carlos Vela. Doncs a veure, tinc Aguirreche, per exemple. I a Sergio Canales, que no el té. No el tinc, a Canales no el tinc. A Gonzalo Castro el tinc a 13 euros per euro. Posem-li els 9,5 de Vela, que no em sembla mala opció. Vela, eh? I si no li tornarien els 50 euros. Jo me la jugo per Neymar, que va a 4,50. Però si no marcarà ningú, la Real Societat. Tu dius un 0-0? No, un 0-3. 0-3. El 0-3 cotitza a Gils a 11 euros per euro. Si encertes tota la pasta per tu, si no et tornen l'aposta. Però no hem de fer cas al senyor Mújica. La setmana passada us recordeu que va dir a lo millor guanyaria Rayo Vallecano en el camp del Barça. Això fa una setmana. I del Madrid-Elche, què diem? Perquè el Madrid jugarà abans contra l'Elche, aquest equip que no diuen res, però que em sembla que li van robar una mica el partit d'anada, oi? Los minutos de descuento, penalti i expulsió. Ah, això t'anava a dir. Madrid-Elche. A favor del Madrid. La victòria del Madrid cotitza ben poc al Bernabéu, 1,09 per euro apostat a Sportium, l'empat 10 euros per euro, la victòria de l'Elche 21 euros per euro apostat. Un resultat exacte, Mojica? Aviam, jo tinc un gran respecte per Frank Escrivà, que em sembla una mica la rèplica surimi de Mourinho, perquè molts cops es vesteix igual i té la mateixa pose. Posi'm un resultat ajustat pel Real Madrid, a veure què té. Home, tinc un 2-1, per exemple. Vinga. 13 euros per euro. Jo 2-0 i los dos de penalti. 8,50 euros per euro al 2-0. Gils, què dius? Real Madrid-Elche, dissabte a les 4 de la tarda. Mira, 2-0. 2-0 també, 8,50 euros per euro apostat. Sportium.es. Ara ja passem a un altre assumpte. Ara, perfecte. I li pregunto a l'Alexia Ernst, bona nit de nou, Alexia. Bona nit. Quin és el resultat que creuen els rondaires que es produirà al camp de la Real Societat i qui podrien ser els golejadors? Doncs anem a veure què ens diuen els rondaires. El Quique Floyd Culer ens diu que serà un 0-2 amb gols de Neymar i Messi. El Josep Ribé aposta per un 3-1. El David Pérez ens diu 0-3 amb 2 gols de Messi i un de Pedro. El Dume Vivas un 0-2 amb 2 gols de Messi. I acabo amb el Felipe Navarrete Silva, que creu que serà un 2-4 amb 2 de Messi i 2 de Pedro. Déu-n'hi-do, Camp difícil, Carazo, amb tot el que ha passat darrerament. Al Barça no se li dona bé el camp de la Real Societat i, a més, ens estan esperant amb ganivets. La rebuda no serà bona. A mí, sinceramente... Cosa que no acabo d'entendre, perquè... Yo pienso que este Barça camina hacia arriba, va mejorando a marchas forzadas y yo creo que en el campo de la Real este Barça no sufrirá para ganar. No? No. A mi em preocupa una mica com serà rebut el Barça, perquè la Real Societat és un equip que em cau molt bé, em sap greu. Así como hace semanas no le veías... Es más, yo el único defecto que le saco a este Barça es que le falta todavía el instinto asesino. El killer, ¿me entiendes? El instinto killer que para rematar los partidos, porque va 1-0 y se echa para atrás, el tiki-taka, no sé qué. Però, Carazo, el Barça no pot fallar al camp de la Real, que està la cosa molt ajustada. ¿Tú te acuerdas cuando Guardiola, que hasta el minuto 91 iban 5-0 y el 6-0 y iban buscando? Eso es lo que yo he hecho a faltar en este equipo. Hi ha una cosa indiscutible. O sea, que si ya consiguen eso, será el Barça perfecto. L'excel·lència, Hi ha una cosa indiscutible, que és la Real de Montanier, la temporada passada. Però ja no està, no? Sí, era un equip que va aconseguir pràcticament amb un pressupost molt inferior a la resta d'equips punters classificar-se a la Champions i jugar a un futbol que al·lucinava tothom i donava gust veure. Jo recordo concentrar-me en partits de la Real Societat perquè disfrutava, gaudia realment veient els seus partits. Va perdre una peça clau fundamental, que era Asier Arramendi, que com tothom sap va fitxar pel Real Madrid, i va intentar recomposar-se una mica aquest any. Va recomposar-se una mica aquest any a les ordres de Joseba Arrasate, que per mi està fent un gran paper. La millor notícia que ha tingut la Real Societat aquesta temporada ha estat l'eliminació de la Champions, que jo crec que era una pressió adherida, una pressió addicional que li feia molt de mal, i a partir d'això ha pogut concentrar-se en la Lliga i ha tornat a fer un paper impressionant. Ara mateix està en posicions de UEFA, lluitant per tornar-se a posar allà a posicions de Champions League. Creu que la Real pot fer alguna cosa contra el Barça? Sí, perquè vaig veure el partit del dilluns. Le preguntas del partido Real Sociedad-Barça y solo hablas de la Real Sociedad. Ni tan siquiera dice...
pues a lo mejor el Barça puede tener algo de chance. No, es increíble. ¿Ha visto usted el tiempo que lleva matando para hablar de la Real? Nada del Barça. Vostè ha vist només partits del Barça i amb sort del Real Valladolid, que a vostè li agrada, i jo m'encarrego de parlar dels altres perquè també la gent Pero hable un poquito del Barça, por lo menos dígale que puede tener una opción. ¿Alguna opción puede tener de ganar o no? ¿Puede tener alguna opción de ganar o no? Aquí estem reconeixent que és un partit difícil. Sí, però jo no. Però el que no entenc del que ha passat els últims partits en la Real Societat, l'ambient hostil que va... És el que jo dic, que no ho entenc. No entenc el que de cop i volta ha passat allà al camp. No, és una cosa per mi inexplicable. I que em sap greu, perquè sempre han sigut aficions que s'han portat molt bé i equips que s'han portat molt bé. En fi, us he de dir, els darrers minuts de programa ja ho sabeu, que al final la Copa del Rei es jugarà contra el Real Madrid, aquesta gran final, dimecres dia 16 d'abril a Mestalla, 16 d'abril a Mestalla. Ara ho comentem perquè si el Barça guanya aquesta final, jo m'estic fent a la idea d'anar a Mas de Sant Llei, a Vilanova del Vallès, a 20 minuts a Barcelona, a celebrar aquest títol, si és que el Barça guanya, perquè serà un títol important contra el Real Madrid, i encara tenim aquella espina clavada que ens van guanyar a l'última final de Copa. Com dic, aquí podeu realitzar un casament, un bateig, una comunió, una celebració exclusiva, una gastronomia fantàstica i un indret espectacular. Si truqueu de part de la Ronda, segur que tindrà un detallet amb vosaltres. 93 845 88 22 masdesanllei.com. Yo no entiendo, perdón, no entiendo cómo puede ser el miércoles, un día laborable. Cuando encima tiene más opción, el que es socio o seguidor del Madrid que el que el desde Barça, porque el jueves, déjeme acabar, porque el jueves es fiesta en Madrid. Dijous és festa. El jueves no es fiesta en Barcelona. Luego, fíjese usted, puede ser miércoles y que puede decir, mira, me apunto jueves, viernes, sábado y domingo. Quina casualitat. Dijous és festa a Madrid i a Catalunya no. No lo entiendo, de verdad que no lo entiendo. No lo entiendo. Que pongan un día, una fiesta nacional, como es un Madrid-Barça, un día laborable, no lo entiendo. Lo entendería si fuera un sábado o si fuera un jueves, que es fiesta, y ya aquí a mediodía es fiesta. M'imagino que el representant del Barça lo hagi acceptat. Bueno, o no tiene más remedio, porque prefiere a lo mejor el miércoles, porque tienen más días para preparar en caso de que sigan en semifinales en la Champions. Això no ho sabia, es confirma, dijous no és festiu a Catalunya. No, te lo confirmo yo. I a Madrid sí. En Madrid és festiu. Clar, aquí és divendres, clar, és divendres. Lunes de Pascua és festa. Sí, cert. Sí, però hi ha un tema importantíssim. No havia calculat això. Le da la vuelta. Hi ha un tema importantíssim on tenen la vista posada tan institucionalment. De Zaragoza. El Barça com el Real Madrid, sobretot a nivell tècnic, és la preparació d'una possible classificació al Champions, no? Aleshores, que jugui en dimecres li dona, com diu Carazo, i estic donant la raó, molt més de temps amb dos equips per preparar-ho. Aleshores, no pensant només en el tema de les afeccions, perquè a València, capital, també, senyor Carazo, hi ha molta gent del Real Madrid, però sobretot hi ha molta gent del Barça. Jo conec bé València, i jo sé que hi ha moltíssima gent del Barça que acudirà a Mestalla, el de Girona. I per la gent que vingui d'aquí, afortunadament, ja a Espanya... Ja lo quiere arreglar. Afortunadament, a Espanya, senyor Carazo, ja no hi ha només un model radial de trens d'alta velocitat, sinó que també hi ha una connexió des d'aquí fins a València excepcional. L'Euromet, no? Doncs mira, en parlarem d'això. Un suc i una bossa de patata. En parlarem d'això, però mira, aquí em vaig abraçar aquest pernilet d'Enrique Tomàs que vosaltres podríeu tenir algun dia a casa per compres superiors a 35 euros. Us ho porten, en aquesta versió, la paletilla ibèrica, un pata negre, desossat, com vulgueu. Què fem un Zarco ara? Yo creo que sí, hombre. Buena hora, ¿no? Sí, estoneta a fer un vinet al Zarco. Tapes de disseny. Ja heu provat l'olla aranesa? Ahir vaig anar amb Carazo. La vam estar provant perquè vostè porta tota la setmana dient-ho. Ho he de provar l'Stick Japan, el pa de vidre, que li agrada amb tomàquet. Buenos Aires amb Urgell, el restaurant de moda a Barcelona. Gilles Jabode, president de l'Europa i exfutbolista professional holandès, moltíssimes gràcies. Gràcies. I tots el diumenge al camp, Al camp de l'Europa, sí? Europa Manlleu. A quina hora és el partit? A les 12 del migdia, gran partit. Gran partit, I vindran els amics de Manlleu, segurament també, i molt contents que hi hagi un partit català de veritat, entre dos clubs catalans de veritat. I tant que sí. Europa Manlleu. Pérez Mojica, gràcies. D'aquí una estona el veig a Estudi Estèreo. José Luis Carazo, canalcarazo.com. I també gràcies a Alexia Herms i a tots vosaltres. Ens retrobem el proper dilluns. Adéu-siau.